Per assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, apliquem millores en el control dels sistemes de sanejament. Posem en marxa 3 plataformes de gestió de la informació. Un sistema de recopilació d'informació tècnica integrat, una plataforma de control avançat a l'areació de la depuradora de Gavà Viladecans i una plataforma de monitorització de consums energètics dels sistemes de sanejament de la Conca de Llobregat. Augmentem l'eficiència energètica i l'eficàcia de tots els processos i millorem la gestió de les dades tècniques de tot el sistema de sanejament de l'aigua. Aquesta és només una de les 9 actuacions de Ressona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fem que ressoni.